Com m'agrada que sigui divendres, perquè ens arriben propostes la mar d'alegres, amb molt de ritme, com la que els volem fer a continuació. Avui, a ritme de jazz, o millor dit, a ritme de blues. Repassarem la història del blues, que de fet és el que protagonitza el concert del cicle Altafullàs d'aquest dissabte a la Pallissa de l'Era del Senyor d'Altafulla. Un cicle de concerts permanent i de caire internacional. I de fet ara mateix als estudis d'Altafulla Ràdio tenim el saxofonista, dinamitzador cultural i programador d'aquest esdeveniment. Toni Pla, molt bona tarda, benvingut. Hola, bona tarda. Com estàs? Bé, sentint aquesta sintonia que la podrem sentir en viu, en directe, demà de l'Ànima Negra amb Eduard Carreras i en Daniel Sánchez, que amb una veu molt especial d'en Eduard Carreras i amb la seva guitarra i el baix d'en Daniel tindrem aquest ambient, aquest ritme trepidant, divertit, en forma de, diguem, de swing, de blues. No? Escolta, què és això que escoltem? Tutti Frutti. Sí. I llavors, bé, doncs, aquesta mateixa la podrem, d'alguna manera, doncs, gaudir i en viu i en directe. Escolta una cosa, però l'Altafullàs és un cicle de concerts en què es distribueixen una sèrie de cadires perquè la gent pugui seure, sí. Però jo amb aquest ritme no sé si estarem capaços d'estar seguts. Bueno, jo penso que hi haurà un moviment molt ràpid, però ja permetrà que existeixi aquest moviment, el ball impulsiu que representa aquest tipus de música, però que aniran creixent, no? Començarem d'una forma suau i després ja es aniran trobant aquests ambients més trepidants, no? La gent s'aixeca o què a l'Altafullàs? Us passa, Toni? Bueno, Hi ha algun concert que ha vingut? Ha sigut més tranquil? Bueno, el jazz té això, que té moltes opcions, moltes possibilitats, no? Possibilitats per gaudir d'una melodia entranyable que et dona un pensament, unes sensacions molt boniques i altres que et donen el moviment, el sentit del moviment, i aquest es traspassa en el ritme i el cervell et diu, és que m'he d'aixecar, he de començar a ballar, i he de començar a ballar amb aquest ritme de swing, basat amb el blues també, i que fa que les coses tinguin aquest caminar, no? Perquè en la vida què és sinó que caminar amb un swing. Escolta una cosa, la gent, el públic habitual del cicle de concerts a Altafullàs, què li troba en aquest esdeveniment? Ho dic perquè moltes vegades hi ha aquella reticència, no? Que no, el jazz no agrada, o el jazz m'avorreix. Ui, la música de jazz és perquè ens acompanyi. Mira, aquesta setmana, precisament, fèiem una reflexió semblant, o li preguntàvem per això a l'Isaac Albesa, que dirigeix la 15a mostra de jazz de Cambrils d'aquest 2023, i aprofitàvem, doncs, per apropar també aquest estil de música que moltes vegades o ens queda lluny o ens hi col·loquem una barrera. Bueno, bé, amb el tema del blues és més senzill. El tema de jazz necessita una certa maduració en el temps, no? Perquè es pugui assentar els seus plantejaments, però que si t'enganxa ja no pots sortir-ne. Ja és allò que dius, la música està en el jazz, la música està en aquell punt, en aquell llenguatge espacial lliure, sensible i a la vegada fort, no? Que permet, doncs, extraure els pensaments més profuns i fer-los d'una manera lliure, amb total llibertat, i a la vegada simplement, a vegades no és amb l'expressió, sinó és amb la captació d'aquesta sensació que extrauen els músics i que capta el públic, i existeix aquella interrelació, no? O sigui, tot plegat és una consensuació de diversos elements que el fa un moment màgic, únic, i els dic en sèrio, Vull dir, miri que tinc molts discos, molts vídeos, etc., que evidentment és un bon instrument per poder escoltar música, però quan és música en viu,
quan és allò que se sent en directe, allò que se sent humanament en allà, doncs és un moment especial. I aquest cal aprofitar-lo simplement quasi fent pocs metres per arribar en aquesta sala de la Pallissa de l'Era del Senyor, d'aquí d'Altafulla, que és un lloc, diguem, proper, al mig de la part antiga del poble, un centre neuràlgic, i que fa que, escolta, doncs, diguis, si amb un passeig arribo. I De fet, per si sol ja és un màgic, l'espai. El concert guanya també per celebrar-se on precisament té lloc un recital d'aquestes... No, i en aquest cas, en aquest lloc, hi ha hagut concerts i concerts i concerts des de fa ja 12 anys, cada primer dissabte de mes, durant tot l'any, i de veritat, diuen allò que les zones s'impregnen en les parets i en els espais, i es crea un feng shui especial. I la veritat que és un feng shui molt especial, el de l'interior de la Pallissa del Senyor. Segona cosa, què busca el públic quan ve a gaudir de... Busca la música en directe? Busca que el sorprengueu? Perquè les propostes també tenen el seu perquè quan s'inclouen la programació d'Altafujars. La veritat és que... Perquè hem d'explicar, donat que aquest és un programa territorial, i ens estan seguint ara des de Reus, Tarragona, Montblanc, l'Hospitalet de l'Infant, la Selva, Torredembarra, que el públic s'ha fidelitzat molt en l'Altafujars. Bé, doncs, de fet, hi ha comentaris que són bons de sentir, com de dir, no sé el que vinc a sentir, però com sempre hi ha programacions bones, doncs ja és una garantia. Altafujar és una garantia d'èxit a l'hora d'escoltar-lo, a l'hora de gaudir, de veure, de sentir allò que s'està emetent, que s'està fent en viu i en directe, no? I o sigui que, bé, si és quelcom màgic, no? Vull dir, totes les coses que es fan amb el cor, i és un dels paradigmes que és l'única exigència que s'ha fet sempre des del cicle d'Altafujars, és fes de l'art la teva expressió, no? I en aquest cas s'ha complert el 99,99% dels casos, i això fa que d'alguna manera sigui un èxit assegurat. Escolta una cosa, el concert d'aquest dissabte a partir de les 8 del vespre, a mi m'ha agradat molt una descripció que m'has fet del que significarà. Un record, llegeixo ara textualment, paraules teves, un record dels acords de peces com Memphis Blues o Sweet Home Chicago amb melodies tradicionals dels treballadors del camp de les zones rurals de Nord-Amèrica que han acabat esdevenint la base pel blues i el jazz de la nostra època. Sí, bé, en aquest cas, doncs, és així, no? El blues no deixa de ser una transmissió d'uns pensaments amb unes respostes i unes conclusions, no? I és allò de dir, com es diu així molt genèricament i filosòficament, doncs, viure amb amor i estar agraït, amb això ja es desenvolupa un blues. I aquest blues, si hi ha tocs de swing vol dir que hi ha aquell ritme, no? El ritme dintre d'aquell blues fa que la vida es transformi en alegria, no? I això és, bé, és un plantejament que es transforma i es conclou amb una base harmònica relativament senzilla, però que dona molt de sí, no? 12 compassos, uns compassos concrets, uns acords determinats que fan que s'obtingui una base que es pot incrementant aquí amb unes melodies, obtinguent uns diàlegs, unes percepcions, unes converses, unes respostes, un ritme que el públic, d'alguna manera, ho troba i ho capta molt ràpidament, no? I s'integra en aquest ritme. I amb aquest ritme és quan es comença a tenir aquella sensació de voler començar a ballar, no? A moure's. Toni, Ànima Negra presenta l'espectacle La nit més negra. Això sona molt fosc, I Crims no comença fins dilluns.
Ja, però bueno, no, però això és... Haurem de posar llum a la foscor. Sí, bueno, d'alguna manera, doncs sí, en aquest cas sí, però, bueno, clar, es basa, diguem, una mica amb els plantejaments de fa molts anys, amb el concepte aquest de l'esclavatge, de la feina al camp, de la duresa, etc, i que tot això es transformava en uns càntics, i aquests càntics doncs s'expressaven els sentiments, les respostes i les lluites sobre unes sensacions complexes, no? Però Ànima Negra, diguem, és el nom del grup, no? Però, clar, tot és, com si diguéssim, és l'ànima de la base, del concepte del blues, de l'antiguitat, de l'essència, dels començaments, no? De tot això, que va... Tot comença per alguna cosa, no? Tot comença per una raó, per un sentiment. I aquest seria un sentiment, diguem, negre, fosc, complexe, però que els músics, les persones, ja hem trobat la manera de trobar una resposta en aquests plantejaments, no? I fer-lo positiu, actiu i alegre, no? Ànima Negra és el nom amb què es presenta el duet format per Eduard Carreras a la veu i la guitarra i Dani Sánchez al baix elèctric. I ara mateix a l'altra banda del fil telefònic hem de saludar l'Eduard Carreras. Eduard, molt bona tarda i benvingut al carrer Major de les emissores de la xarxa al Camp de Tarragona. Com estàs? Ei, benvinguts. Gràcies per deixar-me estar aquí i poder parlar una mica, doncs, de tot això de l'Ànima Negra, de l'espectacle aquest que fem i tal com deia en Toni, doncs, bueno, Ànima Negra perquè busquem l'essència, no? D'on ve la majoria de la música moderna actual, que ve del gospel, ve dels càntics que feien els esclaus, barrejant la música africana amb les harmonies de la música celta o de la música de l'home blanc, és a dir, del country, I d'aquí doncs va venir tot aquest blues rural, va venir, després es va derivar cap al jazz, va derivar cap al swing, cap al rock and roll, i etc etc. I a mesura que anaven avançant els temps, doncs la música anava variant. És una mica això. És com si fóssim a les beceroles de tots aquests estils? Bueno, sí, sabrem identificar tot això? Perdona? Dic, sabrem, el públic sabrà identificar tot això? Ja ho anirem explicant de mica en mica. Anirem fent una explicació de cada tema, del per què, de quan els esclaus estaven en els camps de cotó, quan van ser alliberats i van marxar cap a les ciutats, cap als guetos, que de fet allà es van formar els guetos en les grans ciutats del sud, i d'aquí va néixer el blues, de la misèria, del patiment, del malament que la gent ho passava, no? Per exemple, temes com Tobacco Road, temes com, per exemple, Baby D, temes que són el xoc entre el desamor, la desil·lusió, el desencant, la lluita per sobreviure, etc. I a partir d'aquí doncs, comencem a caminar, doncs, després aquests bluesmen van marxar, lògicament van anar cap allà on hi havia feina, que eren les ciutats industrials, Detroit, Chicago, etc, Nova York, on hi havia les grans fàbriques, i allà es va crear un altre estil de blues, més agressiu, més elèctric, el honky tonk blues. Aquest blues era un blues que expressava no solament la tristesa i la duresa de la vida, sinó també l'amor, les ganes de viure, les ganes de sobreviure més aviat. Molts d'aquests bluesmen que tocaven a les nits en els garitos, doncs de dia treballaven a la fàbrica i es feien un tip de treballar per salaris de misèria, entre ells tot el que explica Muddy Waters, el que explicava John Lee Hooker, que treballava doncs, a la Ford, vull dir, fabricant cotxes, vull dir, tota aquesta gent van tenir una vida molt dura fins que no se'ls va reconèixer el seu art, la seva manera de cantar, la seva manera de fer. I llavors doncs, anem fent una mica aquest viatge. Després, als anys 50, arriba el rock and roll, que no és res més que l'acceleració del blues. I senyors com Elvis Presley, com Chuck Berry, com Jerry Lee Lewis,
i tota aquesta gent doncs, que van dir, ostres, aquest 4x4 sincopat o aquest 4x4 swing que parlava abans Antoni, o aquest 4x4 lent, per què no l'accelerem una mica i li donem més ritme? I aquí, com deia Muddy Waters, quan el blues va tenir un fill, tothom li va dir rock and roll, i va una mica per aquí la cosa. I llavors, doncs, bueno, d'aquí doncs, arribem als anys 60, lògicament entra el soul aquest clàssic amb les harmonies del blues del Wilson Pickett i de l'Otis Redding i de tota aquesta gent que també no deixa de ser música industrial, música molt dura posada amb l'ànima, deixa d'aquí ve la paraula soul, no? L'ànima de la música. I doncs gent que igual canten a un cotxe, com era el cas del Mustang Sally, com canten a la mitjanit, com canten doncs, tot el que els hi va sortint per davant. I després arriba el funky amb el senyor James Brown i arriben altres estils de música derivats del soul i bueno, tot això va evolucionant. Arribem al pop rock, bueno, el pop no, però sí el rock dels 70, el Jimi Hendrix, la Janis Joplin, els Deep Purple, tota la conglomeració aquesta de música que es van crear en els anys 70, que van ser uns anys brutals. Gent com Led Zeppelin, per exemple, etc. N'hi ha els The Who, en fi, tots els grups, totes les bandes mítiques, deixant a part, per exemple, bueno, no deixant a part, si no tinguem molt en compte, per exemple, els Beatles. Els Beatles van començar, igual que els Rolling Stones, cantant cançons d'en Chuck Berry, cantant cançons de Muddy Waters i de tota aquesta gent. Per això Rolling Stones, de la cançó Rolling Stone del Muddy Waters, no? I tota aquesta gent va mamar d'aquell blues americà que va arribar a la postguerra, després de la Segona Guerra Mundial. Els discos que arribaven dels Estats Units és on te van aprendre a tocar aquesta gent, i això ho explica molt bé, doncs, per exemple, en Keith Richards, no? Diu, hosti, o altres guitarristes com l'Eric Clapton, que flipaven amb la música dels negres, del feeling aquell que tenia, del toc aquell màgic que tenia, que no era la música lineal dels blancs. Vull dir, els blancs, per exemple, tenim una manera de fer blues més lineal, perquè bueno, és el nostre caràcter, no hi posem potser tant aquell sentiment que ells tenen tan arrelat a dins, no? I això m'ho explicava un dia, m'ho deia un dels bluesmans per mi més famosos del món, que és l'harmonicista Junior Wells, que va morir als anys 90. Vaig tenir la sort de talonejar-lo en un festival de blues a Roses l'any 94, amb una banda que jo tenia que ens deien Blues de Rostoll, i ell va venir de Chicago amb la seva superbanda increïble, i el tio ens va felicitar, ens va dir que tocàvem molt bé, que allò sonava molt bé, però, hosti, us falta aquella mica de feeling, aquell toc de sentiment. No, és lògic. I això ho fa el caràcter o ho fa també la zona, la procedència del músic, que també acompanya el caràcter geogràfic de la persona? Hem perdut la connexió, sembla, amb l'Eduard Carreras, que el teníem a l'altra banda del fil telefònic, que és la veu i guitarra, com dèiem, d'aquesta ànima negra que actuarà a Altafulla. Bueno, de fet, allò que comentaves, sí, això del caràcter, doncs està clar, és molt implícit en la cultura d'aquell lloc on es viu, on es desenvolupa aquell estil pur, no? I llavors allà es crea un caràcter i una forma de fer, no? Que fa que sigui implícit i necessari que hagis nascut allà perquè hagis pogut captar aquelles coses. No? Mira, em diuen per l'orellera que el tornem a tenir. Eduard, hem perdut res, però ja al final de l'explicació et preguntava si aquesta intensitat o aquest ritme que va amb el caràcter... amb el caràcter també de la zona del lloc? Perdona? Dic, amb el caràcter també de la zona del lloc, és a dir, els catalans som d'aquesta manera, doncs ho interpretarem així, potser hi posarem la passió com els afroamericans. Evidentment, i per això, doncs, per exemple,
temes doncs, que un bluesman del sud del delta del Mississippi els interpretava doncs, amb una guitarra acústica al peu i a la veu, i allà pam, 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 i anar picant, doncs una banda de blues de Chicago, jo què sé, com el Jimmy Rogers o tota aquesta gent que van electrificar el blues. Sembla que no ens va el telèfon. Ai, no sé què passa en les tecnologies, que de vegades no ens juguen a favor. Toni, parlàvem del caràcter. En tot cas, el caràcter que es veurà aquest cap de setmana, aquest dissabte al vespre, a l'Era del Senyor, és un retrat perfecte de tot el que ha significat l'evolució, tal com ens explicava ara l'Eduard. I amb una veu especialíssima, que és la de l'Eduard. Una veu extraordinària que fa que sigui un concert amb un caràcter especial. Bueno, farem el que podrem. Home, aquí al Altafulla hem de dir que el Toni ja fa dies que destaca moltíssim, la veu particular de l'Eduard Carreras. Bueno, sí, en Toni m'ha posat el llistó molt alt. Bueno, aviam, jo celebro que a ell li encanti la meva veu. Ja són diversos cops doncs, que ens ha portat a l'Altafujàs a tocar i jo estic encantadíssim de poder-hi tornar. Vam estar-hi fa 2 anys, l'any 21, també, i pel mes de maig era, i la veritat és que estem encantats. Ara, el que deia, m'ha posat el llistó molt alt, però bueno, precisament ara estic en un procés al·lèrgic d'aquells de la primavera, que estic amb pastilles i estic amb històries i no tinc la veu al 100%, però farem el que podrem. Com ha de ser, com ha de ser. Eduard, què significa per tu que ja has passat en diverses ocasions per l'escenari de l'Altafujàs, en aquest espai que per si sol ja embolcalla, s'impregna dels concerts de jazz? I tant, de jazz, de blues, Aviam, és que és un lloc molt especial. Jo la primera vegada que vaig estar-hi, que va ser el 2013, vaig flipar, no? Vull dir, tocant allà fora davant del castell, vull dir, en aquell escenari idíl·lic, però el mes de juliol feia calor i lògicament es havia de tocar fora, i va ser fantàstic. I la veritat és que va ser una de les experiències, sempre que hem tocat en allà, doncs, un públic entregat, un públic amb ganes de participar, un públic amb ganes d'escoltar, amb una educació molt exquisita. I això està molt bé. Hi ha escenaris similars en pobles de les característiques d'Altafulla? Eduard, tu que coneixes i transites en aquest món? Ostres, mira, no ho sé, jo amb algun hauré estat, el que passa que he estat en tants llocs que ara no et sabria dir, però que si et puc dir és que l'Altafujàs és un projecte molt especial, que si no fos per Antoni, pel seu coratge, per la seva ànima de jazz, de blues, pel seu esperit, potser no existiria perquè s'ha enfrontat a moltes dificultats perquè això continuï, sé que porten molts anys, com ell deia 12, fent aquesta història, i la veritat és que és d'agrair perquè s'està perdent la música en directe d'una manera que fa pena, no? Vull dir, a Barcelona, per exemple, mires els locals i dius, ostres, és que ja no et surt a compte ni sortir de casa per anar a tocar, perquè que si taquilles inverses, que si no sé què, que si unes condicions pels músics, la veritat, bastant dolentotes. Vull dir que dius, és que si he d'anar a tocar, perdre unes hores, no perdre-les, perquè anar a tocar mai és perdre, però he d'arribar a casa posant diners a la butxaca, tampoc et convida a anar-hi. Evidentment, llavors, doncs, llocs com Altafujàs, que amb tots els aspectes del que pot ser un concert, el músic se sent com a casa, això és una feina que Antoni ha aconseguit molt bé, i, per exemple, a Girona, el que te deia, ara pràcticament no queden llocs per tocar, tret del Sunset, i s'han posat en un plan molt elitista de portar tot el bo que passa pel Jamboree, ho porten al Sunset, fan la gira una mica més llarga, però ja no volen, per exemple, tu els hi fas propostes de coses i ja et diuen no, és que no ens interessa. Perquè ve fulanito, ve manganito d'Estats Units, ve l'altre de no sé on, ve aquest que ha gravat 200 discos amb no sé què, i dius, vale, està molt bé, no? Vull dir, és fantàstic que porteu aquesta gent. Però, ostres, també es pot donar una mica d'oportunitat als de casa.
Va, doncs avui, mirant-nos una miqueta al Malik, direm ben fort que val la pena apostar per la música en directe tal com ho està fent el cicle de Home, concerts i a tant, Altafulla. el Toni, sí. Ostres, és que jo ja li he dit moltes vegades, té molt de mèrit. Jo a Girona vaig intentar muntar un festival de blues, ja fa molts anys, l'any 2011, i vaig muntar el primer. El segon, i els músics vam aconseguir, muntant-ho nosaltres i fent-nos nosaltres en 2 o 3 grups, vàrem aconseguir fer-ho, que hi hagués gent i que els músics cobressin i tal. El segon any ja l'Ajuntament se'ns va apropiar de la idea del blues del Ter i se'ns ho van quedar ells, no ens van deixar ficar cullerada en res, com que fèiem un centre cívic tampoc podíem cobrar entrada, i al final els músics vam anar a tocar de franc, les medalles se'ls va posar a l'Ajuntament i no ens van pagar un duro. I el tercer any ja els hi vaig dir, a mi no compteu per res, no em vull saber res més. I això ja m'ha passat diverses vegades amb històries que he intentat organitzar i no és plan, vull dir, perquè en el músic se'l menysté. Llavors arriben les grans fires de Girona o la Girona ciutat de festivals i sempre venen les mateixes bandes de fora, les mateixes bandes catalanes, que si la Iaia, que si els Manel, que si els Amics de les Arts, que si no sé qui, que em sembla molt bé. Jo no tiro pedres contra ningú, cadascú ha de tenir el seu espai. Però és que no, vull dir, sempre és el mateix. I dius, ostres, però què passa? És que el jazz, el blues, sí, home, si és el Joan Chamorro amb la trompetista, tal, i tota aquesta gent, que no em surt el nom, fantàstics, són musicassos, hem tret el barret amb tota aquesta gent, però dius, ostres, tu, una cosa que intentes muntar per fer alguna cosa diferent, com ha fet Antoni aquí a Altafulla, i que el segon any ja et tallen les ales i t'ho desmuntin, doncs no és plan. Va, que ara encetaríem un debat que el podríem continuar, i estaríem la mar de gust, però ho haurem de deixar perquè se'ns ha fet tardíssim. Eduard Carreras, t'agraïm moltíssim que ens hagis fet confiança aquesta estoneta avui en directe al carrer Major de les ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona. La nit més negra, demà a partir de les 8 del vespre, a l'escenari de la Pallissa de l'Era del Senyor. M'agradarà molt conèixer-vos, a veure si veniu. Una abraçada, que vagi molt bé. Vinga, que vagi molt bé. I Toni Pla, director artístic de l'Altafullàs, avui més que elogiat aquests darrers minuts. També gràcies per compartir amb nosaltres aquesta estoneta, que vagi bé. A vosaltres, moltes gràcies. A reveure. Toni, ens veiem demà, rei. Ens veiem demà. Ens veiem demà. Vinga. Fins ara. Adéu, maco. Adéu. Gràcies, Toni. A reveure. A vosaltres.